Benvinguts a Kawaii Diana. I avui? Què tenim avui? No sé. La capsa de xutxes. Capsa mini! Una altra vegada. Esta serà l'última. Bueno, l'última no. La penúltima. Perquè el mes d'octubre encara no m'ha arribat. Se n'ha atrasat. El novembre no hi haurà capsa. Però, si tot va bé, cada mes tindrem la capsa gran. Si tot va bé. Una cosa que no m'agrada de les capses i l'altra que m'agrada. Una és que m'agrada perquè hi ha xutxes i l'altra no m'agrada perquè en algunes capses hi ha picant i a mi el picant... Ja. Obrim esta, que és Hot Chiple. Oh. És snack amb gust de barbacoa. Bé, avui ja farem carara. Sí, una mica. Luigi, me gusta. Regular. Vos una altra. Ni sí ni no. Ok, posem aquí. Aquesta d'aquí. Iup. Kumamon Umaibo Corn Soup Stick. Una altra cosa d'estes, que tenen gust a sopa de sobre. És raro. Molt bé, un palito. Han ficat un palito Quina bona, toma l'altra. adult. Ni fu ni fa. Ni fu ni fa. No. Mira una cosa que hubiera dado. Qué raro. El que te guste de sopa de sobre. Aquí lo deixem per últim. Oh, Sí, tot ho deixem per ell. ja veuràs. Coco! Ah, Mira, què és això? m'apassiona el coco. I jo què sé. Edamame Bucket Chips. Una vaca menjaré. Això són... Sembla que són En xino. pèsols fregits. De verd. Sí, perquè és verd. No m'atreveixo. No tenen gust. Això és verd. A ver, para ti y para todo. Yo regular, no te gusta. ¿Y tú? Tú que sí, ¿no? Ah, aquí está, igual. Bueno, deixa lloc per... més. Deixa aquí. Després. Coco! Coconut Star Cookies. Són galetes de coco. Nena! Corre, que m'apassiona el coco. Ui, quina oloreta a coco! Jo! Sí.
Bé. Ah! Una cosa del coco que no m'ha agradat. I a jo m'encanta el coco. I això no m'ha agradat gens. Haurem acertat la capsa que t'agrada més, de totes? I ens queda l'última cosa, Que... La última. Pom Pom Purin Milky Lollipop. Lollipop, lollipop. Lollipop. Para tu. Lollipop. Sí. I ja està. És la capsa mini, només té 5 cosetes. Però ja pillarem la gran. Pillarem la gran i farem... Bé, quin gust té? Te gusta? Hem pillat la capsa que t'agrada més. Sí, per fi! Així que no sabràs que t'agrada més d'aquí, no? Les mongetes estes, el coco o... el coco. Doncs a mi m'agrada la barbacoa aquesta. Si això no hi ha res. No hi ha res aquí. A ella li agrada tot. Per fi hi ha alguna que t'agradi. Like. Us ha agradat? Y suscribirse. ¿Cuál? What? A Kawaii Diana. Per a més. Ciao. Chao.